Arriben dies en què es faran moltes activitats a la vila. Amb l'agenda cultural us n'expliquem algunes. L'exposició de pessebres ja fa uns dies que ha obert les seves portes. Aquest any, el grup pessebrista ens sorprèn amb el tema Pessebres i Patrimoni de la Humanitat. Un any més, diverses entitats de Castellar organitzen una activitat solidària conjunta amb motiu de la Marató de 3CAT, que enguany es dedica a les malalties respiratòries. El Cor Sant Esteve i la Coral Xiribec oferiran el concert de Nadal que ja fa més de 30 anys que organitzen. El repertori inclourà nadales tradicionals i d'altres peces que tenen l'essència de les festes. I diumenge a l'auditori trobareu dues sessions de cinema, una de familiar i l'altra del cicle Gaudí. Gaudim de la cultura!